llibreria se va fundar en l'any 76 i sobretot per la falta de llibreries que hi havia en aquella època, no? Era l'època de la transició, on es començava a manejar molt la nostra cultura i entonces havia una deficiència en llibreries que contingueren el tipus de publicacions que es començaven a fer, no? I en aquesta finalitat, més o menys, creix la llibreria, amb molta il·lusió i moltes ganes de tirar cap avant. El fons editorial és un fons general. Som una llibreria de comarca, estem lluny de València, i entonces som una llibreria generalista. Últimament hem estat reformant un poc, perquè hi ha temes que es comencen a deixar de vendre's, com la informàtica i tal. Estem potenciant l'infantil, que sempre ha sigut un camp important i el que creiem que hi ha que depositar avui els esforços, i així estem funcionant bé. Mira, s'acaba de fer un llibre, així a Xàtiva, sobre una llegenda que hi ha sobre l'ermita del Puig i l'ermita de Santa Anna. I un autor local, Toni Cuquerella, i l'il·lustrador Xavi Cellers han fet un llibre, una il·lustració preciosa, sobre la història i la llegenda que se conta. L'altre que vos recomanaria seria el llibre de Juan Marsé. Ha fet una lectura sobre un detectiu, un xiquet que és un detectiu. És una lectura molt agradable, molt curteta, i és una forma que els xiquets vagin coneguent autors d'adults. Una incursió que ells fan en el món infantil molt ben aconseguit. La llibreria de les noves oportunitats. La protagonista conta que per uns motius familiars s'ha de fer càrrec de la llibreria d'una tia seva i coneix el món del llibre, que era desconegut per a ella, totes les històries que tanquen els llibres i tot tipus de relacions que s'estableixen entre les persones dins de les llibreries, que és un camp molt important. Després, vos recomanaria el de Hay Alternativas. En tot el que ens està passant aquests dies, crec que situa un poquet i aclareix un poquet el tema. I el de Simiocràcia. En un toc d'humor ens va situant a tots en què és el que ens està passant a nivell mundial. I després no podria deixar de parlar-vos de Xavi Aliaga i Vides desafinades. Xavi és un xaval de Xàtiva, un gran periodista i un gran client i amic d'esta casa, i ha sigut el llibre més venut en la Fira del Llibre d'este any. La història que conta és la dels joves, dels 30 i tants, que estan prenent possessió en el que va ser el seu futur en la vida. Estem en llibreria La Costera, en Xàtiva, per així sol passar molta gent de la comarca. El carrer és Gregorio Molina, número 17, i convidar-vos a que quan necessiteu alguna cosa referent als llibres, sabeu que estem ací, a la vostra disposició, per assessorar-vos en aquelles coses que pugueu necessitar.